Ens farem una balla de mostra i després farem unes classes, ¿vale? Vinga, merci. Santi, tío bueno! facilet, amb el bàsic. Bueno, el meu company m'ajudarà, és en Santi, i jo soc la Meritxell. Vinga, comencem. Com comença aquest ball? Aquest ball comença, la cama dreta la posarem al costat, obrint les cames. L'esquerra anirà darrere de la dreta. La dreta tornarà a obrir al costat i s'entenem. El que farem és el mateix però que per l'esquerra. Així que faríem esquerra al costat, dreta darrere, esquerra al costat i ajuntarem. Hem vist que han fet el mateix que per la dreta, el mateix que per l'esquerra. Sí, vinga, provem les dues cosetes. Vinga-hi. Dreta, esquerra, dreta i ajuntem. I esquerra, dreta, esquerra i ajuntem. Tornem a fer una miqueta més ràpid. Dreta, esquerra, ajuntem, enrere. 2 i 3. L'esquerra marcarem un taló davant. Baixarem el cos cap endavant i marquem un ajuntem. Esquerra, dreta, esquerra, ajuntem. Enrere. 2, 3, taló, punta, taló, un quart i patada. Com ha anat? Bueno, el ball ja s'ha acabat. Ara farem la dreta, ajuntem, esquerra, dreta, esquerra, dreta, esquerra, piquem, enrere, 2, 3, taló, punta, taló, un quart i dreta, esquerra, dreta, piquem, esquerra, dreta, esquerra, piquem, enrere. Mucha gente ahora también que ahora llama la yaca. Dreta, esquerra, piquem, esquerra, dreta, esquerra, piquem, enrere, 2, 3, taló, punta, taló, quart i dreta, esquerra, dreta, piquem, esquerra, dreta, esquerra, piquem, enrere, 2, 3, taló,